bienvenidos al canal Les Fanàtiques de la Dara. Yo soy Irene, yo soy Núria y yo soy Laia. ¿Qui mai no ha escoltat una cançó o ha anat a un museu? Un museu? Què és un museu? Un museu són aquells llocs on es posen quadres i escultures. Ah, ja me'n recorde. Seguim, com anava dient, crec que tots hem estat en un museu i hem escoltat una cançó, tota una obra d'art. Espera, què pot ser una obra d'art? Una obra d'art pot ser des d'un quadre, una escultura, un dibuix, un còmic, una sèrie, inclús una pel·lícula. I per això avui us trobem obres d'art censurades! La primera és Love is Love, de Cristina de Juan. Censurada per no ser adequada per als xiquets. Si no els agrada, que no miren. La segona és Always Franco, d'Eugenio Merino. Censurada per burlar-se del dictador Franco. Franco dins d'una nevera de Coca-Cola. La tercera és Mar Jesús, de Jamie Leinoner. Censurada per burlar-se dels cristians. La quarta és Hora d'Aventures, de Pendleton Ward. Esta coneguda sèrie li ha censurat més de 20 capítols i escenes en Europa, lo qual ha fet enfadar els fanàtics. Doncs a mi me té igual. Com te pot anar igual? Vale, Laia, ja, centrem-nos. Centrem-nos! La cinquena és Ni Felipe VI, de Pablo Hasél. Esta coneguda cançó que ha donat tant a repercutir i en què parlava del rei Juan Carlos Borbón d'Espanya. Per sort, s'ha acabat el conflicte. Ui! Però per desgràcia, Pablo Hasél ha acabat en la presó. Música, mestre! No hay quien me quite esto, ni Felipe VI. Muestro la verdad en el remite de mi texto. ¡Adeu! Ah, y si suscribís, ponle un like y compartid, por favor. No hay quien me quite esto, ni Felipe VI. Muestro la verdad en el remite de mi texto. Hijos de Franco condenando por ser franco, crecerá la semilla de libertad que planto. Mira como tu reino decadente agoniza, echad leña al fuego que os convierte en ceniza. Nuestra corona de espinas corta las vendas, sin las que la zarzuela sería una escuela donde aprendan la barbarie del poder de la cruel oligarquía, que condena a darla a conocer porque concienciaría. Ancianos abandonados lloran hasta el final, pensiones más baratas que una hora.